La gent gran especialment pateix de soledat perquè són invisibles als ulls de la nostra societat. Queden moltes vegades arraconades. I arraconades vol dir invisibles. Això és contra el que lluitem. No pot ser que una persona que ha acumulat tanta saviesa, tanta quantitat de donació cap als altres, a la família, etc., i que ara es trobi sola o se senti sola. La gent gran ha patit molt, pateix molt, pensa que el barri de tota la vida s'ha desconfigurat. Hi ha hagut moltes persones que han estat desnonades. I desnonades per què? Perquè amb les petites pensions que tenen no poden suportar els augments del lloguer. La gentrificació ha fet una altra cosa també, que en uns barris que podien ser exemple d'humanitat s'hagin comercialitzat a base de què? D'un consum desenfrenat. Jo faig un brindis a la societat civil que ha sapigut, tant en èpoques bones com en èpoques dures com la que tenim ara, de crisi, hem pogut fer aquesta aliança entre els serveis públics i els serveis privats. Això és una riquesa que Catalunya no se la pot deixar perdre. L'acció social sembla que ens correspongui. No, les necessitats bàsiques un govern les ha de cobrir. Hem anat fent projectes a mesura que les necessitats han anat creixent. Parlo d'un que és preciós, que és el de viure i conviure. Una persona gran que té una habitació a casa en unes condicions normaletes i que pot acollir un estudiant universitari que ve aquí i que l'encariment de l'habitatge és de tal categoria que no es pot permetre. Aleshores, què fem? Doncs la persona gran li deixa una habitació i la persona jove li fa companyia. Al centre de dia acollim la gent que no pot quedar sola a casa, o bé perquè la soledat l'emmalalteix, o bé perquè necessita d'uns cuidados de la higiene, de fer activitats estimulatives pel cervell, necessita menjar, és a dir, és casa seva. Hi ha gent que fa 10 anys que no ha sortit al carrer. I aleshores nosaltres, els voluntaris aquests forts, ajuden a baixar, passegen, van al mercat de tota la vida, els hi donen bon viure. Quina esperança de vida donem? És esperança o és vida sense esperança? A mi m'agrada dir que és esperança de vida si sabem cuidar aquesta vida. I això és una lliçó que les administracions han d'aprendre. Els recursos ni són els que han de ser. I tant de bo, vegin el que han d'aportar si volen cuidar la societat que tenen.